El pretenc Josep Ferrer i Pujol ha publicat el llibre El moviment sardanista al Prat, 1906-1936, un recorregut per la sardana a la nostra ciutat durant aquest període. Jo he tingut la sort, i per això vaig poder fer aquest llibre, perquè, per exemple, en aquest llibre surten programes de ballades de sardana de fa 90 anys, que en tres generacions m'ha arribat. O sigui, el meu avi ho va guardar, i no només del centre autonomista, però anava del centre autonomista, però també guardava coses del centre artesà. I això ha sigut un avantatge perquè deia, bueno, aquest...